Hola una altra vegada. Ara toca ciències naturals. I en ciències naturals tenim dos feines. La primera feina de totes és que us vaig explicar un projecte que anem a fer. Després ja anirem a fer la pàgina que toca avui. Mireu, el projecte es titula Quina màquina? Igual que la unitat. Està explicat en castellà per a que tot el món ho entenga. ¿En qué consiste? Vamos a construir una máquina. ¿Quién lo hace? Los niños y niñas de primero que tengan ganas de crear. És voluntari. Això vol dir que no ho ha de fer tot el món. Sols els que vulguin. És voluntari. Ara sí, jo estaré molt contenta de veure els vostres treballs. Espero que vos animeu a participar, perquè pot ser molt xulo. ¿Cuándo lo haréis? Mientras dure la unidad 6, es decir, hasta la primera semana de junio. Hay tiempo para hacer proyectos chulísimos. Vol dir que no ho heu de fer avui corrents a pressa i enviar-me-ho. No, tenim molts dies per a fer-ho, fins a la primera setmana del mes de juny. Hi ha temps de sobra per a fer uns treballs ben bonicos. ¿Qué puedo hacer? No hace falta hacerlo todo. Puedo hacer una cartulina o un papel explicando cosas como el dibujo o el plano de lo que vas a construir, la lista de materiales, para qué sirve la máquina que estás construyendo, cómo funciona y fotos del proceso y o del resultado final. O también puedes hacer un vídeo explicándome todo esto. Tú eliges qué quieres contarme y cómo hacerlo. Si tú solo quieres enviarme fotos y explicarme cómo funciona y esto de aquí no lo quieres hacer, pues no lo haces. Tú eliges qué quieres hacer, qué quieres contarme y cómo me lo quieres contar. Por escrito, en un vídeo, como quieras. Después tenemos aquí unos ejemplos. Os he puesto unas fotos de ejemplos de un ascensor, de un pozo, de una catapulta, pero en internet hay muchísimos más. ¿Qué es lo chulo? Que además usa materiales reciclados. Se hace con cosas que tenemos en casa. No necesitamos comprar cosas. Seguro que todo el mundo tiene un brick de leche o de zumo para poder hacer un pozo o una cajita para poder hacer un ascensor. Hay muchas más cosas que se pueden hacer, no es preciso que sean estas. En el libro de mate, por ejemplo, aparece la máquina de sumar. También sería interesante. Así que podéis pensar si os interesa hacer el proyecto y pensar la máquina que queréis hacer. Eso es la primera cosa que os iba a explicar. Ara ja ens posem a treballar en la pagineta del llibre. La pàgina d'avui és la 96, 9 desenes i 6 unitats, i la 97, 9 desenes i 7 unitats. I es titula Com funcionen les màquines. Com funcionen les màquines? Ho haveu pensat alguna vegada? Mireu, vos ensenyaré ací unes fotos. De què s'alimenten les màquines? El balancí, per exemple, es mou per la força humana. Si no hi ha una persona o algú que moga el balancí està quiet i no es meneja. Este carret d'ací també es mou per la força humana. No utilitza gasolina ni electricitat. Es mou quan algú l'espenta. Això és una roda de molí i es mou per la força de l'aigua. El riu va passant per ahí i fa que la roda es moga. No utilitza gasolina ni electricitat ni a una persona espentant la roda.
Es mou per la força de l'aigua del riu. Després tenim ací la làmpara. La làmpara sí que utilitza electricitat i per això funciona, perquè està enxufada a la corrent. Igual passa amb el eixugacabells, que necessitem enxufar-lo a la corrent perquè necessita electricitat per a funcionar. Doncs bé, així ens ho explica. Les màquines necessiten energia per a funcionar, com per exemple la força humana. Totes aquestes màquines necessiten de la força humana per a funcionar, com l'energia elèctrica o electricitat, com aquestes d'ací, per exemple, o com energia dels combustibles, gasolina, gasoil, gas, les motos, els cotxes, els vehicles necessiten energia dels combustibles. Ho teniu clar? Doncs mireu, l'activitat 1 ens pregunta que encerclem les màquines que soles funcionen amb la força humana. Penseu, si un cotxe funciona amb la força humana, si una grapadora funciona amb la força humana, si un ventall funciona amb la força humana, si una bicicleta funciona amb la força humana i si un rasclet com este funciona amb la força humana. I encerclem soles els que funcionen amb la força humana. No necessiten gasolina, no necessiten estar enxufats en un cable a l'electricitat, funcionen amb la força humana. El número 2 ens diu: observa les imatges i respon. Com s'anomenen aquests tipus de màquines? Escriu O. Aquestes màquines són coses que tenim a casa normalment. Sabeu com es diu aquest tipus de màquines que tenim a casa? Comença per la lletra E. Llegiu la pista a veure si vos ve alguna idea al cap. I després ens demana que anomenem i encerclem 2 que tinguem a casa. Segur que hi ha més de 2 que tenim a casa, però bé, amb 2 tenim prou. Quan ja tinguem el número 2 fet, anem al número 3. Si mireu, segur que ja sabeu el que s'ha de fer. Però, com sempre, hem de llegir bé l'enunciat, que ens diu: escriu els noms d'aquestes màquines on correspon. Utilitzen electricitat o utilitzen energia dels combustibles. Hem de pensar quins d'estos utilitzen electricitat i escriure ací el seu nom. I quins d'estos utilitzen energia dels combustibles com la gasolina, el gasol, el gas, i escriure ací els seus noms. Anem a per la 4, que és l'última, i ens diu: observa la imatge i respon. Quina font d'energia utilitzen aquests fanals? Mireu aquests fanals. Mireu què tenen ací dalt. Sabeu què és això? És una placa solar. La placa solar arreplega la llum del sol per a convertir-la en electricitat. Així és que, quina font d'energia utilitzen estos fanals? Esta o esta? La següent pregunta ens diu per què és millor que les màquines usen aquesta font d'energia. Perquè no es gasta i danya poc o danya molt el medi ambient. Això ho vam veure en la unitat anterior, les fonts d'energia renovables i les no renovables. Recordeu? La última pregunta ens diu a quin carrer d'Alfàs del Pi, o de la Nucia, o del poble on visques, posaries aquests fanals i explica per què. Jo, per exemple, estos fanals al meu carrer no els posaria, perquè no li pega el sol, i si no li pega el sol, no farà llum després. Heu de pensar en quin lloc estaria bé posar estos fanals per aprofitar la llum del sol
per a fer llum per la nit. Ho teniu? Doncs bé, ja s'ha acabat Ciències de la Naturalesa per avui. Espero que vos penseu lo del projecte i que molts vos animeu a participar. Jo estaré molt contenta esperant les vostres propostes. Un beset! Adeu!